Hola, anem a veure ara una visió general de la postura de meditació. En primer lloc, haurem d'utilitzar un zafo, un coixí de meditació, si possible farcit de miraguano natural. El primer punt important de la postura és que els genolls estiguin sobre el terra. Això vol dir que estirem bé la cama, el peu està també estirat, la planta del peu mira cap amunt, el taló està centrat a la vertical del melic i tocant el zafo. Aquesta zona d'aquí està en contacte amb l'esterilla, el tabutó. Si no arribem, el que podem fer és posar un coixí, perquè el genoll no estigui en l'aire. Després posarem l'altra cama, hi ha diverses opcions. L'opció més fàcil és posar els dos peus sobre el terra. I aquí també l'altre genoll estigui sobre el terra. Aquest és el primer punt important. En el cas que no ens arribi els genolls al terra, doncs ens podem posar alguns coixins o alguna peça de roba perquè els genolls quedin suportats i no estiguin en l'aire. Sempre que fem això, hem de tenir cura de que no quedin més amunt de la pelvis. Si és així, haurem d'augmentar l'alçada del zafo. Però el que sí que és important és que no ens han de quedar els genolls aixecats, perquè així és molt difícil de respirar correctament. Així, una primera postura seria amb els dos peus paral·lels sobre el terra, amb un petit decalatge, com veieu, entre els talons. Una postura una mica més forta seria posar aquest peu just a darrere del taló, d'aquesta zona de l'altre peu, en un lloc on trobarem que no se'ns clava el turmell. També és possible posar un peu sobre la cuixa, és la postura del mig lotus, i llavors quedaria l'altra cama al darrere. I també es pot posar els dos peus sobre les dues cuixes, amb el que és la postura del lotus. Per començar, no és necessari fer aquestes postures, podem començar perfectament amb les dues cames paral·leles o, si ens va bé, posant el peu sobre la cama de sota. El següent punt important és la basculació de la pelvis cap endavant. Basculem la pelvis, inclinant-la cap endavant i arquejant les lumbars cap a l'interior. D'aquesta manera alliberem les tensions de la zona abdominal que queda relaxada i es produeix una respiració llarga i profunda. La curvatura correcta, per tant, seria amb les lumbars així, arquejades cap a l'interior, i, en canvi, la curvatura incorrecta, arquejant les lumbars cap enfora, crea tota una sèrie de tensions a la zona abdominal que dificulten la respiració. En canvi, a l'entrar les lumbars i fent aquesta basculació pèlvica, tota aquesta zona queda distesa i podem fer una respiració llarga i profunda. Aquesta respiració llarga i profunda ens permet calmar l'activitat mental i reduir la intensitat de les emocions, sense reprimir-les, produint així un estat de calma i serenitat. Anem a veure ara la posició de les mans. Començarem per obrir i relaxar les espatlles. Obrirem les espatlles cap endarrere i les deixarem caure, traient pit. Deixarem els braços al costat del cos i aleshores posarem la mà esquerra sobre la mà dreta, així, sense entrar completament i sense quedar-nos per la punta,
els dits sobre els dits. I després els dos polzes horitzontals es toquen suaument per la punta. Posarem després les mans en contacte amb el baix ventre, deixant-les reposar sobre alguna part del cos o de la roba. Estirem la nuca, entrant la barbeta, i posem la punta de la llengua contra el paladar, prop de les dents. La boca està tancada i la cara relaxada, ja que respirem només pel nas. I els ulls estan entreoberts, fent uns 45 graus, sense enfocar ni desenfocar, com si la mirada es dirigís cap a l'interior. Inspirem i expirem naturalment, sense forçar la respiració, sense retenir-la. I per mantenir-nos en l'equilibri, cada vegada que expirem, empenyem el terra amb els genolls i el cel amb la coroneta, estirant així la columna vertebral, obrint i relaxant les espatlles, basculant la pelvis cap endavant i arquejant les lumbars, a la vegada que seguim l'expiració fins al fons del ventre. I tractem de deixar passar els pensaments. Això vol dir que no ens entretenim amb el diàleg intern, no afegim més comentaris ni valoracions a l'experiència d'aquest moment. Però no vol dir que haguem de lluitar contra els pensaments per posar la ment en blanc. No es tracta tampoc d'això. Acceptem tot el que apareix a la nostra ment, ho acollim a la consciència i ho deixem anar immediatament per tornar a posar l'atenció en la postura del cos i seguir l'expiració fins al final. És simplement seure, sense esperar ni buscar res. Bé, aquestes són unes primeres instruccions bàsiques per iniciar-se en la meditació zen. Si us queda qualsevol dubte, us recomano que us dirigiu a un centre o a un grup de meditació zen que tingueu a prop, on un instructor de meditació o un mestre us pot ajudar a resoldre personalment aquestes qüestions. Practicar amb els altres i amb un mestre que ens guiï és la manera de que aquesta pràctica de meditació es converteixi en una via espiritual d'alliberament.